Vos presentem el quadern Lector Au Cacau 1 amb lletra d'impremta. Un quadern de velocitat i comprensió lectora en valencià, de 48 pàgines amb solucionari al final. Aquest quadern està enfocat per treballar a finals de primer de primària i preparar el pas cap a segon curs. Tot i això, considerem que es poden utilitzar en diferents cursos segons el nivell lector de cada alumne. L'Au Cacau es basa en el principi a llegir se n'aprèn llegint. Aquest quadern permet a l'alumnat treballar individualment. L'objectiu de fer ampliació del camp visual, gimnàstica d'ulls, rapidesa, comprensió, anticipació i divertiment. És necessari que l'alumne practique la lectura, però sempre amb comprensió lectora. Per poder tindre coneixement de que l'alumne comprèn el que llig, cal fer-li preguntes. És així on el quadern Au Cacau se'ns presenta com una solució pedagògica d'exercicis divertits en variació de textos, poesia, endevinalles, refranys, còmics amb variació de propostes com dibuixar, triar, titular, completar, comprovar, i així formem una activitat lúdica lectora on es permet que l'alumne s'aficione a la lectura, responent, i d'aquesta manera podem comprovar que fa una bona comprensió de la lectura. Pedagògicament hem fet un doble espaiat entre paraules per a fer una millor comprensió lectora. Quan llegim els ulls no segueixen un moviment continuat, sinó que fan una sèrie de salts anomenat fixacions. En cada salt, l'ull queda immòbil una fracció de segon i en aquest instant la mirada queda fixa i l'ull abarca les lletres que circumden aquest punt. Aquest espai s'anomena camp visual. La velocitat lectora va determinada pel temps que el cervell necessita per donar sentit a la informació. Per tant, no es llegeix més ràpid movent més de pressa els ulls, però sí ampliant el camp visual. Creiem que és una fantàstica feina complementària per a l'aula o per a l'estiu, perquè té solucionari a l'interior i d'aquesta manera aconseguim una bona comprensió lectora. Cal que donem la importància i l'energia necessària a la lectura per a que els nous lectors agafen el gust per a la lectura i d'aquesta manera avancen en tots els altres coneixements, perquè no podem oblidar que la comprensió és la base a un bon desenvolupament.